Flors. Flors. Ah, està llegint. Sí, gràcies. Hi ha molt poca llum. Ja pot llegir, no? Sí, gràcies. I què llegeix? Llibre. Ja, però quin llibre? Un llibre. Només això. Un llibre. Quin llibre és? Sent vergonya pel llibre que llegeix. No. Quin llibre és? És picant? Picant? Està llegint un llibre picant? Creu que hi pot haver llibres picants a les prestatgeries del senyor? Jo no ho sé. Quin llibre és? Va, deixi'm veure. Deixi'm veure el seu llibre. Deixi'm sol, senyora Kenton. Què no m'ensenya el seu llibre? Aquest és el meu temps privat. Vostè l'està envaint. Ah, és això. Estic envaint el seu temps privat. Va, de què va? Deixi'm veure. Deixi'm veure. O és que m'està protegint? M'impressionaria. Espatllaria el meu caràcter. Va, deixi'm veure. Vaja, no és res d'escandalós. Només és una breda història d'amor. Senyoreta Kenton, llegeixo aquest llibre, qualsevol llibre, per ampliar el meu coneixement i domini de l'idioma. Llegeixo llibres per ampliar la meva educació. Senyoreta Kenton, li haig de demanar, sisplau, que no pertorbi el poc temps que tinc per mi. Endavant.